UPC acull el quart mercat de tecnologia del Vallès. Aquest any hi participen més de 700 alumnes procedents de 17 centres educatius de la comarca. Els estudiants mostren i expliquen els seus invents. L'objectiu és despertar l'interès dels joves cap a la ciència. Els carboners fan història i s'adjudiquen la primera lliga. L'equip dirigit per Ian Hamilton va vèncer l'últim partit al Bucubà SC, aconseguint així la victòria que necessitava per emportar-se el títol de segona. Els agarens han guanyat tots els partits disputats aquesta temporada. Els escriptors terrescents parlen sobre les novetats literàries de l'últim any. A l'acte organitzat per Omnium hi han assistit Jaume Cabré, Aina Lí, Xavier Sarraima i Joan Grimal. En total s'han publicat 32 llibres d'escriptors locals o amb referències a Terrassa. Bona tarda. Com dèiem, el campus de l'OPC de Terrassa acull avui el quart mercat de la tecnologia del Vallès. Alumnes de secundària i primària mostren els seus invents, la majoria robots amb diversos graus de complexitat. Un aparador de la creativitat tecnològica que hi ha a les aules de secundària i fins i tot de primària això és la quarta edició del Mercat de Tecnologia del Vallès, que se celebra aquest dimecres a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Aquest any hi participen 700 estudiants de 17 centres. Així, els alumnes de 6è de primària de l'Escola Mil·lenari de Cardedeu han construït un gos pigall. Per exemple, eh, nosaltres li programem una, una ruta i va per tota per tots els camins de, de Cardedeu. Veiem les peces i nosaltres el muntem amb el Lego Mindstorm. L'Institut Torre del Palau de Terrassa és un dels centres fidel a la cita. En aquesta ocasió presenten parts de robots impreses en 3D, entre altres coses. El que fem és descarregar tots els fitxes 3D, els imprimim a l'institut amb les impressores que tenim, i el que estem desenvolupant també una mica és tota la part electrònica de programació que no hi ha informació a internet. És mou, té càmeres que es poden veure des de l'ordinador, volem fer un sintetitzador de veu... Com és molt complexe... El que intentem fer és que sigui un projecte que continuï en el temps, llavors que cada grup d'alumnes facin una part del projecte. En els parlaments d'obertura de l'acte s'ha fet referència a la importància del professorat de secundària i primària per inculcar als seus alumnes la passió per la ciència i la tècnica. Però aquí sí que també voldria destacar la feina i el compromís en aquest sentit, del professorat que hi ha al darrere. Un altre dels atractius del mercat són tallers de divulgació científica que ofereixen reconeguts divulgadors, periodistes i professors. Els Mossos d'Esquadra van activar aquest dimarts el TEDx, la policia experta en explosius, per tal de destruir de manera controlada un obús de la Guerra Civil. La bomba va ser trobada al matí en el bosc per un veí al barri de les Fonts, en concret a la zona de Canamat, de les Farines. L'home es va trobar amb aquest obús mentre feia tasques agrícoles. Davant la sorpresa ho va comunicar la policia. Els agents del TEDAX, dels Mossos d'Esquadra, es van encarregar de destruir de forma controlada aquest obús després d'establir un cordó de seguretat. Per la seva destrucció va ser traslladat a un altre lloc. La policia ha confirmat que l'artefacte era de la Guerra Civil. De fet, diumenge passat va ser trobada una altra bomba de la Guerra Civil espanyola en un terreny de l'organització Can Sant Eugeni, al terme municipal de Castellbisbal. També va ser destruït pels TEDACs. El Museu de la Ciència està dedicant una setmana a la implantació del vehicle elèctric. Estudiants, administracions públiques, empresa i públic en general tenen aquests dies la seva jornada específica en aquesta iniciativa que aborda un model de mobilitat més sostenible. El Museu de la Ciència dedica aquesta setmana al vehicle elèctric per apropar aquesta realitat a la societat. Estudiants, administracions públiques, empreses i públic en general tenen aquests dies la seva jornada específica en aquesta iniciativa que aborda un model de mobilitat més sostenible. L'objectiu és mostrar quin és el panorama actual de la implantació del vehicle elèctric, resoldre dubtes pràctics i presentar experiències relacionades. Som Elèctrics és una idea original de Sol Roig, amb la direcció tècnica de Bioquat i l'organització del Museu de la Ciència. El cotxe elèctric no és cap novetat actual, és un, és un, un coneixement i una tecnologia que ja s'aplicava i es coneixia a finals del segle XIX, no, no hi ha res d'especial de, amb aquest tema, sinó que hi ha un salt, hi ha un buit, amb els anys 40 a 70 de, del cotxe elèctric i a dia d'avui doncs, hem fet un salt qualitatiu endavant, un salt positiu en la idea doncs, de promocionar aquest vehicle elèctric. No només té com a gràcia que és elèctric i no contamina, que és una gran gràcia, però en té d'altres. Una d'elles és que és molt més eficient que el vehicle tèrmic en tot el seu cicle. En la inauguració, el responsable de l'àrea de sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa ha destacat que el vehicle elèctric és el camí cap a un nou model de mobilitat i de qualitat del medi ambient. Anirem sumant-nos al progrés de l'automòbil híbrid o elèctric en els propers anys, a mesura que esdevingui més competitiu, més econòmic i eficient que en l'actualitat. Ho farem i ho fem amb prudència però amb ganes, molt atents a aquest gran canvi tecnològic i estratègic que significa el vehicle elèctric i el seu reduït impacte en el medi ambient. A banda de les quatre jornades específiques, els visitants tenen l'oportunitat de visitar una exposició que explica l'evolució històrica del vehicle elèctric, la innovació a les aules i una mostra de vehicles i components actuals. I durant el cap de setmana es faran activitats familiars i els particulars que ho vulguin podran fer una prova de conducció gratuïta. La companyia elèctrica andesa ha renovat el cablejat del Parc Natural de Sant Llorenç utilitzant per primera vegada un dron. L'aeronau ha treballat sobre els més de 8 quilòmetres d'una línia d'alta tensió que transcorre pel parc per reduir al màxim l'afectació a la flora i la fauna. Es tracta d'un sistema pioner, del qual s'ha fet una demostració a Rellinars. Endesa ha renovat el cablejat de la línia d'alta tensió que va de Manresa al Bages fins a Terrassa al Vallès Occidental, 20,6 km. El tram de 8,7 km que transcorren per dins del Parc Natural de Sant Llorenç s'ha fet per primera vegada a Catalunya amb l'ajut d'un dron. Aquesta aeronau teledirigida passa un fil de nylon de torre a torre que serveix de guia per després passar una corda i finalment el nou cable elèctric. L'estesa de cable d'aquesta manera redueix l'impacte que causa la maquinària convencional sobre la flora i la fauna d'aquest espai de gran valor mediambiental. És a dir, no cal que els operaris passin la corda sobre el terreny no fa falta obrir camins amb maquinària pesant ni netejar el bosc de vegetació se salven els possibles desnivells i s'estalvia temps. Lo que representa una mejora con respecto a los tendidos tra tradicionals és es que no tienen impacto sobre el territori El tendido del dron hace que nosotros pod podamos tender una cuerda entre un punto y otro y que no tengamos que hacer una tala en el territorio y una limpieza del suelo para, poder para tener que tender y arrastrar una cuerda de, de apoyo a apoyo. La companyia elèctrica hauria pogut fer servir també un helicòpter per renovar el cablejat, però en aquesta zona on viuen algunes aus escasses, com l'àliga cuabarrada, el dron causa menys molèsties sobre el seu hàbitat. Amb aquest sistema s'evita doncs, estesar la vegetació, i l'impacte sobre la bifauna és inferior. Les feines de substitució del cable es van fer entre octubre i gener, però aquest dimarts Endesa ha fet una demostració del funcionament del nou sistema. El dron, propietat de l'empresa, pesa uns 2 kg i mig i costa uns 15.000 euros. Pot fer la feina de forma manual o automàtica si se li marquen les coordenades i l'alçada. La renovació de tota la línia ha suposat una inversió de 247.000 euros. Carlos Áñez, amb la instantània Motero, és el guanyador del Premi Fotogràfic de la Fira Modernista 2015. Es van presentar un total de 59 obres agrupades en 19 col·leccions. Pel que fa a la participació, cada cop és més variada. Aquest any els participants són de Terrassa, Barcelona, Sabadell, Tarragona, entre d'altres. Carlos Anies s'ha emportat el primer premi per la fotografia en motero. Aquest dimarts, la Masia Freixa ha estat l'escenari d'entrega de premis a les millors fotografies de la Fira Modernista de l'any passat. El guanyador d'aquesta edició ens ha explicat què li va portar a fer aquesta fotografia. Doncs va ser aquest regal que fan la Fira Modernista, que hi ha cotxes antics i motos, que donen tota la volta per la Rambla, vaig fixar aquest home, una, una vegada que estaven aturats, i em va agradar l'expressió, el, el tipus antic, de, i vaig fer la fotografia. A més, va, va ajudar perquè es va posar, i va mirar la cara i sempre ajuda, una mirada recta, fina, em va agradar. El segon premi ha estat per Francisco Almendros per l'obra «Mi aseo personal», i el tercer reconeixement per l'Anna Vidal i la imatge «El escribiente». El premi a la millor col·lecció fotogràfica ha estat per Toni Pardo. En aquesta edició s'han presentat un total de 59 obres agrupades en 19 col·leccions. Pel que fa a la participació, cada cop és més variada. Aquest any els participants són de Terrassa, Barcelona, Sabadell, Tarragona, entre d'altres. Pel pròxim any es pretén fer un recull de totes les fotografies presentades, ja que se celebra la desena edició. El llibre, per preservar els records dels pastissers terrescents, comença a escriure les seves primeres pàgines. L'associació El Llibre de la Vida ha organitzat una primera trobada entre actuals i antics pastissers de la ciutat per parlar del projecte Dolços Records i la convocatòria ha registrat un gran èxit d'assistència. L'associació El Llibre de la Vida ha organitzat aquest dimarts una primera trobada entre antics i actuals pastissis de la ciutat per parlar del projecte Dolços Records. L'objectiu, recopilar les experiències del gremi per immortalitzar aquest record a través d'una publicació literària. I l'èxit d'aquesta primera convocatòria no podia ser més prometedor. Representants de fins a 18 pastisseries locals s'han congregat a la reunió celebrada a l'Ateneu Terrassenc. La idea va sorgir també d'alguna manera de donar valor als records de les persones. Tothom quan és petit recorda on va comprar un pastís o què menjava i en quin lloc anava a comprar aquell tortell de, del diumenge, no? I quan parles amb la gent, sobretot amb la gent gran i fins i tot també amb la gent jove, de seguida li sorgeix i el somriure de recordar aquella pastisseria, aquell pastís, aquella celebració, no? Donem valor a aquests records. En Josep Ibáñez ha treballat durant tota la seva vida a la històrica pastisseria Santana, ubicada a la carretera de Castellà. Un cop jubilat, l'expastisser no es cansa d'observar l'evolució del seu antic ofici per allà on va. A mi em venen, em venen tots els records perquè encara avui dia m'agrada la pastisseria. I no passo o vaig a algun lloc i més vaig a guaitar els aparadors de les pastisseries. Els assistents a aquesta primera trobada s'han organitzat en grups de treball de cara a començar la tasca de recopilació d'anècdotes i experiències. Per portar a terme la part de documentació, el projecte Dolços Records comptarà amb l'ajuda d'un historiador de l'Arxiu Municipal i, entre d'altres institucions, els propulsors de la iniciativa buscaran també el recolzament de l'Ajuntament i dels gremis de pastisseria de Terrassa i Barcelona. I aquest dimarts al migdia hi ha hagut una paellada popular a la plaça de la Farinera, al carrer Colom, seu d'aquesta casa, Canal Terrassa, i també de l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. L'ha organitzada l'ESCAC per inaugurar de manera oficial el nou local de què disposa l'escola i que s'habilitarà com a menjador per al personal d'administració i serveis. La paellada ha estat oberta a tothom, també als estudiants i als representants de l'Ajuntament el regidor d'Universitats, Amadeu Aguado, la regidora del Districte 1, Meritxell Lluís, i també s'hi ha deixat veure el regidor de Cultura, Jordi Flores. Joan Saez, xef del Llumi i veí de l'ESCAT, també ha participat de la festa amb un pastís marca de la casa. Des de fa uns mesos, l'ESCAT ha adequat la plaça de la Farinera a les necessitats dels seus estudiants, amb taules i bans per a les estones d'esbarjo. Rebaixa el risc cardiovascular, millora les malalties cròniques i ens fa sentir més feliços. Tot això s'aconsegueix amb el simple fet de caminar. Per això el Consorci Sanitari de Terrassa ha celebrat el Dia Mundial de l'Activitat Física amb una caminada. I és que el sedentarisme ha passat de ser la quarta causa de mortalitat al món a ser la segona. No cal córrer una marató per fer esport i mantenir-se actiu. Una simple caminada, com la que ha sortit aquest dimecres del Cap Sant Llàtzer, ja ens pot servir. L'ha organitzada el Consorci Sanitari de Terrassa en motiu del Dia Mundial de l'Activitat Física, que es va commemorar el passat 6 d'abril. Un dels objectius de la passejada, que ha sortit del Cap Sant Llàtzer i ha passat pel Parc de Vallparadís, és promocionar l'activitat física. El sedentarisme ha passat de ser la quarta causa de mortalitat al món a ser la segona. Els experts recomanen 150 minuts d'activitat a la setmana. Els beneficis són múltiples. Beneficis? Molt, perquè llavors baixa molt el risc cardiovascular, milloren totes les malalties cròniques, llavors seria necessari poder fer activitat física de forma diària. Té molts beneficis físics, psicològics i bueno, biopsicosocials. L'esport que triem ha de ser adequat a cada persona, al nivell que tinguem i als objectius que vulguem assolir. I és molt important una fase motivacional. Vale? Llavors nosaltres treballem per això. L Infermeria pot fer prescripció d'exercici físic i els podem ajudar a prendre aquesta iniciativa, fent un consell assessorat, un consell eh, preventiu, el que toqui en funció de cada persona, en funció de cada patologia. El Cap Sant Llàtzer ha organitzat dos telles més d'estiraments, ioga i relaxació el 29 d'abril i el 5 de maig. <totipenicà> La selecció espanyola femenina de Waterpolo ha golejat aquest dimarts de la tarda a Alemanya per un contundent 21 a 2, en partit de Lliga Mundial disputat a Manresa. La garenca Paula Leitón ha contribuït al triomf de l'equip espanyol. La boia del Conatació Terrassa ha marcat dos gols, mostrant un cop més el seu major protagonisme en el combinat que dirigeix Miki Oka. Espanya ha estat molt superior a Alemanya i ha encarrilat la victòria ràpidament, ja que al final del primer quart ja guanyava per 7 a 0. La diferència en el marcador, però, no ha deixat d'augmentar a mesura que passaven els minuts fins al 21 a 2. Amb aquest triomf, l'equip espanyol aconsegueix de forma matemàtica la classificació per a la superfinal de la Lliga Mundial per setena vegada. Aquesta superfinal es disputarà a la Xina. A Espanya li queda només un partit d'aquesta competició, el que disputarà a Rússia el proper 3 de maig. Els carboners fan història per al rugby a Garenc i s'adjudiquen la seva primera lliga. L'equip Terrassem va vèncer l'últim partit. Era la victòria que necessitava per emportar-se el títol de segona. Els carboners han guanyat tots els partits disputats aquesta temporada. Només fa sis anys que existeix, però el club de rugby carboners de Terrassa ja té la seva primera lliga al Serró ho ha aconseguit el seu primer equip masculí, que es va proclamar dissabte campió de segona catalana, culminant així una excel·lent temporada. Els terrassencs només han conegut la victòria en les vuit jornades disputades. El conjunt agarenc necessitava vèncer el darrer partit de la temporada al camp del Sènior C del Barcelona Universitari Club, si es volia fer-se amb el títol. I els dien Hamilton, amb el suport dels aficionats desplaçats des de Terrassa, no van fallar. Això sí van tenir més problemes dels previstos per encarrilar el triomf. No va ser fins al minut 30 quan els carboners van aconseguir la seva primera marca, però el Buc va donar emoció al partit i va retallar distàncies. Al descans, el partit estava totalment obert, 5 a 10. Va ser a la represa quan els terrassencs es van treure la pressió de sobre i van exhibir el seu millor joc. Dos cops de càstig comesos pels locals no els van desaprofitar per anar eixamplant el coixí de punts. En el darrer quart d'hora del partit van sentenciar fins al 5 a 26 final. El partit sempre complicadíssim perquè som un equip molt nou, som un equip que passem molts nervis quan ens enfrontem a situacions com aquesta i avui ens ha costat molt, molt, molt entrar, hem en patit, hem patit, però la gent ha estat de Déu, han donat el 120% i ho hem pogut treure, ho hem pogut treure. Muy, muy, muy contento, muy feliz, es fantástico. Es muy importante para el club porque es fantástico, la liga es muy difícil este año, pero la, la jugadora es trabajar mucho, eso es muy bien. Després de sis anys, després de la fundació del club, que som un club petit, som un club jove, hem guanyat tots els partits d'aquesta Lliga, que és una cosa que no havíem aconseguit mai, que som invictes, eh, i gràcies a aquest partit i gràcies a aquests punts hem aconseguit guanyar la Primera Lliga. Eh, és un sentiment molt gran que no només es porta aquí dins, perquè el club és molt gran, no són només les persones que juguen aquí amb l'escut de carboners, no són només els que porten les aigües, no són només els que estan a la banqueta, no són només els que estan a la grada, sinó que és tothom. És un sentiment de club i és una cosa que ja pertany a Terrassa. Aquest títol promet amb moltes alegries la temporada vinent, tant per les aspiracions del sènior masculí com de la resta d'equips del club i també de l'escola. El rugbi, tot i la seva curta història, ja té una forta empremta a Terrassa. I a la Lliga Nacional de Futbol Americà Femení, victòria, primera victòria de la temporada per a les Terrassa Reds. Les Agarenca rebien diumenge els Badalona Dracs, equip que tampoc coneixia el triomf a la competició. Les Reds van imposar la seva major experiència i van guanyar per un clar 28 a 0. Al descans, les Agarenques ja havien encarrilat el triomf, ja que el tanteig era de 14 a 0. En el segon temps, les Badalolines no van tenir capacitat de reacció per frenar l'atac terrassenc. Lisbeth Carolina Oleas, per partida doble, Rocío Martínez i Jenny Ortega van anotar els primers touchdown de la temporada per a les Reds, que fins a aquesta quarta jornada només havien aconseguit dos punts gràcies a un safety. La propera jornada, les agarenques visiten l'Hospitalet Pioneers, que presenta el mateix balanç que les Reds, una victòria i tres derrotes. I al Club Natació Terrassa es va penjar 5 medalles al primer trofeu internacional Gran Premi Diputació de Barcelona de Natació Adaptada, que es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions del Club de Natació Barcelona. Saragas Gascom va brillar amb vèncer les 4 proves que va afrontar, actuació que li va proporcionar el reconeixement com a millor esportista femenina d'aquest trofeu. La Garenca, a més, va revalidar les mínimes A per a la cita paralímpica dels Jocs de Riu de Janeiro. Cascón va guanyar els 100 metres braça, els 50 i 100 lliures i els 50 metres papallona. El Club Terrassa va comptar amb tres representants més en aquesta cita. Destaca la medalla de bronze aconseguida per Judit Pérez als 50 metres braça. Eh, Diumenge es va disputar la cursa de bombers de Lleida, competició que va comptar amb la tradicional cursa de 10 quilòmetres i també una de 5 per als corredors més populars. Jaume Aleiva era un dels caps de cartell de la prova estrella. La Garem va anar en tot moment amb el grup de favorits al Triomf, conjuntament amb els marroquins, Abderrahim Al-Jafari, Mohamed Ait Ben Aiza i Abdelaziz Merzugi. L'Eiva, però, no va poder aguantar en els darrers quilòmetres el fort ritme imposat per al Jafari, que es va alçar amb la victòria amb un temps de 29 minuts i 48 segons. El Terrassem va entrar tercer en línia de meta amb un crono de 30-15. Un bon test per al corredor del Runners Tarragona, que aquest dissabte disputarà la mitja marató d'Azcoitia, Azpey, Tia. Vale, no deixem l'àmbit de l'atletisme perquè també hi va haver presència garenca a la quinzena edició del Dual Ciutat de Vic, competició disputada el passat diumenge. El triatleta del Club de la Terrassa, Cicles Moranito, Rubén Jiménez, va acabar en quarta posició en categoria júnior amb un temps d'una hora, 52 minuts i 26 segons. El guanyador de la prova va ser l'Eix Biel del club poliesportiu Puigcer, amb 1'32'45. El Connetecio Terrassa va presentar sis triatletes més en aquesta duetlor, destacant també la cinquena posició de Júlia Ortiz, en categoria sub-23. La duetlor de Vic es va recórrer sobre una distància de 17 km de cursa a peu, 33 més de ciclisme i 3 km més finals de cursa. El sector cultural i editorial ja escalfa motors de cara a Sant Jordi. Aquest dimarts, escriptors tan recents com Jaume Cabré o Aina Lí han parlat sobre les novetats literàries de l'últim any a la Biblioteca Central. En total, s'han publicat 32 llibres d'escriptors locals o amb alguna referència de temàtica garenca en un acte organitzat per Òmnium Cultural amb el suport de l'Ajuntament i la Biblioteca Central, aquest dimarts els autors terrassencs han tingut l'oportunitat de presentar les novetats literàries de l'últim any. En total són 32 els llibres publicats per escriptors locals o que contenen alguna referència de temàtica garenca. El president d'Òmnium Cultural Terrassa, Xavier Urdeix, ha recordat quina és la funció d'una trobada que any rere any posa de manifest l'activitat literària de la ciutat. Bé, a Òmnium Cultural, des de l'any 68, a Terrassa, més o menys, anem presentant cada any les novetats culturals de, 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 dels autors terrassencs, que és, Terrassa és una ciutat molt viva, no? Doncs cada any tenim 30, 32, 38, 40 obres diferents que són autors terrassencs que han editat en català. Doncs L'objectiu d'aquest acte és trobar-nos tots aquests autors i parlar una mica cadascú del seu llibre. A la trobada no hi ha faltat Jaume Cabré, qui ha aprofitat per parlar de les seves dues últimes publicacions. Cabré s'ha estrenat en el gènere infantil amb un conte dedicat al seu net, el qual ha titulat En Pere i el Bosc. D'altra banda, el reconegut autor local ha narrat les creixents dificultats amb les que es troba a mesura que passen els anys, un fet que ha volgut plasmar a través de la seva obra Les incerteses. Tot és incert i per això el títol d'aquest llibre. Com que no puc deixar de narrar, en aquest llibre he aprofitat per, posar-hi de manera semiclandestina un conte que em serveix per exemplificar les coses que dic i va evolucionant fins que acaba el llibre i també acaba aquest conte. També han exposat les seves novetats uns altres tres autors de la ciutat. La prometedora Aina Lee, de només 15 anys, ha presentat la seva novel·la juvenil El noi del bus, d'edicions 62. D'altra banda, el poeta novel·lista i crític literari Xavier Sarraïma ha parlat de la seva obra El pic de l'hivern ens aturàrem a descansar sota un arbre, una novel·la entre dramàtica i paròdica editada per Gregal. Per últim, el musicòleg i director d'orquestra Joan Grimald s'ha referit a la seva última publicació, escoltant el segle XX de Ducs Editorial. Doncs, amb aquestes propostes de cara a Sant Jordi ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació aquest vespre a partir de les 8 i també al terrasadigital.cat i Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure demà a la mateixa hora. Que vagi molt bé.